Hola, molt bona tarda. En les darreres hores, sobretot, el protagonisme se l'han dut aquestes precipitacions en forma de neu granulada i de calamarsa, que han afectat diversos sectors del territori, en aquest cas des de Moià, és una imatge d'aquest matí, i aquestes precipitacions sobretot s'han reactivat a partir de migdia. També hi ha núvols abundants avui a molts sectors del territori, per exemple aquí des del Prat de Llobregat. En les imatges del satèl·lit Meteosat observem aquests núvols, a estones més trencats però força nombrosos, i també veiem com a partir de migdia es formaven aquestes nuvolades més importants que descarregaven aquests ruixats més actius, com dèiem, en forma de neu granulada, calabruix o fins i tot en forma de neu, a només 600 metres, una cota que també localment ha baixat fins als 400 metres i que sobretot han afectat a la zona de la Catalunya central, les comarques de Barcelona, i que de cara a aquestes properes hores es desplaçaran cap a l'àrea sud del territori. En conjunt, però, de cara a demà dissabte esperem ja un dia força més tranquil, dominat per l'ambient assolellat, amb núvols, això sí, encara abundants al vessant nord del Pirineu i algunes precipitacions de caràcter feble, algunes nevades febles i intermitents, sobretot seran una mica més importants de matinada, després sobretot es restringiran a les cotes més elevades i amb temperatures matinals baixes, amb glaçades a l'interior del país. També ben reforçat de cara a demà al matí a punts de la meitat nord del litoral, a cotes altes del Pirineu i a la tarda més restringit a l'extrem nord del sector. Una tarda que també vindrà marcada pel sol i només amb algunes nuvolades a punts de muntanya que no esperem que deixin precipitacions. També, a banda del vent, destacar la situació marítima, notable alteració marítima amb onades que podran superar els 2,5 metres d'alçada. Per aquest motiu, el Servei Meteorològic de Catalunya ha emès aquests avisos de vent i també de mala mar. A mitjà termini esperem una situació força més tranquil·la, dominada per l'ambient assolellat, alguns núvols prims, en conjunt poc importants, alguns núvols encara al vessant nord del Pirineu i amb temperatures que tendiran a pujar. Això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.